Molt bé, doncs hem passat de, no, de in la inauguració a sentar-nos als sillons que cada any fem servir per parlar amb la gent del coneixement, no? Amb la gent de, amb la gent que al llarg d'aquests dos dies vindrà a parlar de la biodiversitat, de la relació entre el consum de peix i salut, de la cultura alimentària, etcètera, etcètera, no? Tindrem experts des de nutricionistes, antropòlegs, biòlegs marins, etcètera, etcètera, però és que es dona la casualitat, i ho aprofitem cada any, no?, que el director general de Política Marítima i Pesca Sostenible, en Sergi Tudela, és també un reconegut científic i, per tant, un expert en el coneixement. I, per tant, sempre el fem assentar una mica i diem, bueno, explica'ns algunes coses, que començarem per aquelles que són pràctiques, no?, des de la, des de l'administració, que has començat a apuntar una mica en el teu discurs, però que, no?, que volem que desenvolupis una mica, i després, si cas, anem a d'altres aspectes més, de d'altres tipus de coneixement, o de d'altres innovacions en el tema del nostre mar, o dels nostres recursos marítims. Clar, hi ha un tema importantíssim. Sabem que no només passa amb la pesca, però que en el cas del mar és important, que és el del relleu generacional, no? Ho heu estat treballant, el problema evidentment hi és, no? I ha estat reclamat i denunciat des de diferents llocs de la nostra economia, blava. Què és el que heu treballat, què és el que heu fet, què és el que ens pots explicar al voltant d'aquest relleu generacional? Sí, moltes gràcies. Evidentment, el fet que passi en altres aspectes del primari, o en el primari en el seu conjunt i arreu d'Europa, diguem-ne, tampoc és un consol, eh? És allò de, sí, però nosaltres som aquí, ens està passant a nosaltres i alguna cosa hem de fer, no? Per tant, és cert, és a dir, tenim una situació que s'arrossega des de fa molt de temps, no?, gairebé crònica, de problemes lligats al relleu generacional, a la pesca, d'acord? Estem parlant ara de la pesca, però és un problema molt complex, no? És a dir, aleshores, el que sí que ja des de l'any fa 3 anys, perquè ja som el 24, vull dir, això ho vam engegar ja el 21, un procés de reflexió, en el qual, doncs, per exemple, vam contractar també un diagnòstic, no?, social, perquè de vegades un creu que sap el per què, i de vegades, doncs, quan fem aquests estudis, ens tenim alguna sorpresa, no? I un estudi, doncs, que va implicar més de 1.500 enquestes, no? I sobre la base d'aquest estudi, el que sí que ens ha permès, jo diria que sorpreses no gaires, però sí que ens ha permès estructurar millor com hem de tirar les accions d'un pla de relleu generacional pesquer de Catalunya, no? I aquí sí que, si us ho resumeixo ràpidament, no?, hi ha un primer bloc, no?, d'accions que respon a una problemàtica de manca d'atracció cap a l'activitat o cap al sector pesquer. De vegades és una manca d'atracció per desconeixement, perquè la gent no es planteja que hi ha un ofici, que és el de pescador, tant armador com mariner, com, no?, que des de fora del sector, perquè també, clar, és un sector que ha tingut o ha viscut sempre del relleu intrafamiliar. Aquest relleu intrafamiliar, com a la resta del primari, doncs s'ha tallat, perquè el fill del pescador no és pescador, igual que el fill de l'advocat tampoc és advocat avui dia, no? Potser hi ha una certa tendència, no? Però aleshores hem de treure gent de fora, perquè si no ens quedarem sense ningú, no? Per tant, aquí hi ha una primera colla d'accions, no?, que giren al voltant d'això, no? És a dir, prestigiar aquesta feina, no? I tenim accions que fa el sector, per exemple, com que dignifiquen el sector en projectes com el Pescaneta, no? De dir, som els guardians del mar, fem una funció social, o també lligada a que són aquells que ens aporten un producte de qualitat que és un recurs públic, però algú l'ha d'anar a buscar. D'acord? Si no està al nostre abast, no? Per tant, tota una sèrie d'accions al voltant d'aquest prestigiar, no? I això vol dir també treballar, per exemple, amb els prescriptors de formació, que de vegades no saben, no ofereixen, no?, l'opció de la pesca com a sortida professional o de formació, no? Per tant, aquí hi ha tota una colla d'accions, no entraré en detalls perquè està penjada a la pàgina web, tothom pot consultar-la, no? I després la segona és, d'acord, un cop generem atracció, hem de facilitar la incorporació
perquè aquí també hi ha problemes. És a dir, hi ha molts papers, hi ha moltes administracions involucrades, per tant, aquí hem fet des d'unes infografies que, d'alguna manera, no, fàcils, et visualitzen les passes que hem de fer, fins a través de la formació i de l'Escola de Capacitació Nauticopesquera de Catalunya, doncs, treballar en formació telemàtica, per exemple, no? Tant de mariner pescador com de les patronies, no? Per exemple. I després, algunes iniciatives com aquesta figura de l'aprenent, no? El sector sí que des de fa molts anys ens diu que hem de recuperar la figura de l'aprenent, no? Abans tu podies embarcar algú i sabies si tots dos sabíem si funcionava la persona, no? Doncs aleshores això ho hem actualitzat i ara, aprofitant que tenim els nous fons estructurals del FEMPA, doncs traurem una línia que ja l'hem anunciat al sector i al conjunt de la societat, que està lligada a un contracte en pràctiques d'un any, no? Finançat al 100%, diguem, amb finançament, diguem, europeu i de l'administració. Per tant, té cost zero per l'armador i amb això de la part, no? que també té cost zero, diguem, pels companys, no? I això pot ser una manera, un revulsiu per incorporar aquest personal, no? I després, lògicament, hi ha un tercer bloc, que és sí, però hem de fer que l'activitat sigui, diguem-ne, sigui sexy. Si em permeteu, perquè clar, podem fer moltes coses, però si no es percep que és una activitat, que és un sector amb futur, amb estabilitat, si no sabem quants dies de pesca ens donarà Brussel·les l'any que ve, si no, no, i aquí, evidentment, hi ha tota una bateria, no hi ha miracles, no hi ha una acció que ens ho arregli tot, no? Però des de defensar el model pesquer català, que tenim un model propi tant a Madrid com a Brussel·les, mireu, a Madrid enguany hem aconseguit que el pla de gestió del blau Madrid entengués que havia de tirar enrere una mesura que era absurda per desconeixement de la pròpia pesquera. Era una veda, per exemple, exclusiva a la sardina, dissociada de la captura del seitó. És no entendre que la nostra flota de peix blau, quan va pescar, pesca les dues coses. Era tan senzill com això, de vegades. És a dir, quan parlàvem abans de la cogestió i de descentralitzar i gestionar des de la proximitat, bueno, 600 quilòmetres de vegades estan molt lluny, també, no? I hi ha 1.200 des de Brussel·les, encara molt més, no? I a poc a poc estem aconseguint que això permei, no? Per exemple, a Brussel·les han incorporat moltes de les coses que també hem reivindicat com a mesures incentivadores, no? És a dir, és allò que cada any, no entrarem massa detalls, no? Però cada any ens treu dies de pesca, d'alguna manera, sobretot la gent de l'arrossegament, però ara, si fas una sèrie de coses en positiu, te'n tornen. I això ha estat una mica una porta del darrere que hem aconseguit obrir per compensar, doncs, tota aquesta situació, no? I després, evidentment, tota la política d'ajudes, no? Tant de les organitzacions de productors, ahir també hi va haver una jornada, aquest cap de setmana ha estat extraordinari, no? Avui i ahir amb el Fòrum de l'Associació Catalana de Dones a la Mar, no? Parlarem amb hi havia una jornada d'organitzacions de productors amb gerents, totes dones, per cert, no? I una quarta organització de productors que s'està gestant també representada per diverses dones. És una eina molt potent, les OPs, no? per millorar la comercialització. Per tant, tot això junt, no entraré en massa més detalls, conforma, doncs, una estratègia, és a dir, bàsicament la idea és que tot estigui lligat, que tot lligui, que no fem coses a la babalà per aquí i per allà, que tot vagi dirigit al mateix horitzó, no? I és dalt de mantenir l'activitat, no? I Deies, hem de fer que sigui sexy l'activitat, no? I has començat dient, si no, el sector primari, no, el relleu generacional no només és en el cas de la pesca, de fet jo diria que no, i no només en el sector primari, també en el secundari, fins i tot en el terciari, però és veritat que, per exemple, per centrar-nos en el primari, hi ha alguns exemples, no? O algun exemple en el que dius aquí no hi ha un problema, o sembla que no hi és, o no hi és tant, i precisament no hi és perquè el producte està prestigiat. O sigui, que el producte prestigia l'activitat, això no, sí. És, no? No és tan... el cas del vi, per exemple, no? Escolta, la gent que té calés vol tenir un celler, diguéssim. No? Imagina't, no? Si ho haguessin fet armadors. En aquest sentit, diguéssim, no, abans parlaves d'un draquet de comercialització del peix, no? I també d'altres activitats de promoció del peix. Tenim una societat que, desgraciadament, i a més en compte de la seva salut, ja tindrem gent aquí que ens explicarà com cada any
per què, caram, nosaltres i els japonesos som els que vivim més del món, no? Que alguna cosa deu tenir el consum de peix que fem, per exemple, no? Però com fer, diguéssim, d'alguna manera, no? Que aquest producte, que és el que es pot fer, que és el que s'està fent, perquè aquest producte que sabem objectivament que és sa, que és bo, que és gastronòmicament excel·lent, no? Doncs sí. No sigui poc apreciat per la nostra ciutadania. Estem vivint ara un procés de canvi social al voltant, bueno, i que us haig de dir a vosaltres, que treballeu amb això, no? I que us entra per tots els poros del cos cada dia, no? És a dir, hi ha un procés de canvi social en relació, no? A la nostra relació amb el menjar molt, molt intens. I en el cas del peix, realment hi ha una alerta vermella. És a dir, hi ha una percepció creixent entre els nous consumidors que el peix és complex, és complicat de preparar. I aleshores estem veient com s'estan contraient, per exemple, no? És a dir, la diversitat de consum, no? De 200 espècies que cada any, diguem-ne, les nostres llotges gestionen, a 5 espècies, sí, que, sí, sí. En el millor dels casos, no? Ho repassarem també. Ja sé que ho tocareu, per tant no vull entrar-hi, no? Però és seriós i és una mica el rerefons d'aquesta situació. És a dir, evidentment, si no consolidem aquest consumidor, no? Aquest mercat de consum, evidentment tota la resta, no? És veritat que encara vivim del fet que som altament deficitaris pel que fa al mercat que tenim. És a dir, i realment el peix fresc com a molt assoleix o pot abastir el 15, i no m'atreviria, no diria ni el 20, del consum de peix fresc a Catalunya, el peix fresc local, no? Per tant, encara tenim molt de marge, no? Però clar, evidentment estem patint, i quan volem introduir, doncs, espècies noves, presentacions noves, s'està fent molta feina, amb les OPs, per exemple, introduir-lo a col·lectivitats, no? En hospitals o espècies de poc valor, és a dir, hi ha porcs que estan fent molta feina, i ahir se'n parlava, per exemple, no? És a dir, però clar, és a dir, això va una mica, és pujar l'Everest cada dia. Per tant, ja he dit abans, no hi ha una manera, campanyes, això que estem fent avui també, doncs, va en aquesta direcció, no? I evidentment no és només aquí, i com he dit al començament, doncs el fet que no sigui aquí tampoc no és cap consol, no? És a dir, Has citat abans això, el decret de comercialització. Què del peix? Quins avantatges tindrà en aquest sentit a l'hora de que la gent que viu de, no? De sí. Treure'l del mar de tots, diguéssim, no? Doncs, exacte, sí. El que fem és primer posar en un únic decret molta normativa que està escampada una mica per tot arreu i que de vegades, com que està escampada, no es coneix. I de vegades tenim problemes precisament per això, no? Aleshores, jo crec que un primer aspecte que hem de valorar és que l'hem posat, tota aquesta normativa en vigor en aquest moment, en una única norma, no? En aquest decret. I actualitzem coses importants, per exemple, la informació al consumidor. És a dir, és la que ja és obligatòria per normativa europea, però, diguem, ho regulem d'una manera molt explícita. Tot el tema de la traçabilitat, tot això ajuda, i evidentment això va lligat a què? A valoritzar, no? A donar-li valor al peix de llotja. El distintiu de peix de llotja també que tenim, que és voluntari, però també està regulat, no? En aquesta nova norma, i també aquest distintiu de consum de proximitat, no? De venda de proximitat, que s'ha d'adaptar en el cas de la pesca, perquè en el cas de la pesca tenim un pas més normalment, no? Que és a la llotja, perquè com que tot ha d'anar per llotja, doncs, bueno, ho hem regulat també. I després també donem o regulem una cosa que ja estem permetent, però que ara diguem que ho enquadrem bé, perquè tampoc se'n vagi de mare, que és aquesta venda directa. És a dir, sempre en el marc de projectes de promoció del producte on hi participin les confraries de pescadors. Aleshores, aquestes accions, per exemple, de lligades a turisme pesquer o a pescaturisme, no? Doncs, diguem que aclarim, no? D'una manera molt, molt explícita quina és la via per accedir-hi. No? Hi ha molt més, eh? I és molt avorrit, eh? Però hi ha higiene, hi ha sancionador, però vaja.
deixa fer un comentari i vaig a l'última qüestió, perquè això, parlaríem molt, diguéssim, però ha de continuar la sessió i tenim, no? I tenim coses interessants per la gent. Però anem, des del punt de vista de la restauració a Europa, es va cada cop més a que les cartes dels restaurants tinguin que ser clean label, o sigui, explicar cada cop més, no?, què és allò que porten, d'on ve, com ha estat fet, fins i tot com està cuinat, si està cuinat a l'establiment o no, això a França estan fent lleis del Parlament, etcètera, etcètera, no? Hi ha alguns altres països on, no?, hi ha alguna especificació del peix on les cartes dels restaurants també hi han de ser. Segurament, no?, en aquest sentit, hi hauria coses a fer també, tenint en compte que hi ha molta gent que es va menjar, precisament per allò que deies, que la gent està deixant de cuinar, desgraciadament, nosaltres lluitem contra això a casa, està deixant de cuinar, més a més, està baixant, i aquest és un dels principals problemes, dels principals orígens d'aquest problema, però molta gent diu, jo me'ls vaig a menjar fora, el peix és veritat, no? Llavors, estaria bé que sapigués, no?, doncs, qui ha pescat, com està pescat, d'on ha vingut aquell peix, no passa res, però sapiguem-ho, no? Totalment d'acord. El que passa és que per arribar aquí encara hem de fer molta feina en els llocs de primera, bueno, en els llocs de venda al detall, també, per exemple. És a dir, perquè el consumidor tingui el neguit de preguntar aquest peix d'on ve, per curiositat intel·lectual, no? Doncs primer ha de tenir la cultura que és possible saber d'on ve el peix, perquè hi ha una normativa, hi ha una obligatorietat i que en els mercats, encara que compris poc, però tu saps que quan vas al mercat trobes unes etiquetes on et diuen, i això costa molt, costa molt. Fa molts anys que és obligatori, però costa molt. Aleshores, aquí sí que incideix el nou decret també, i totalment d'acord. Hem d'arribar a aquest punt. Hi ha ecoetiquetes també, és a dir, ja estan passant coses, hi ha hagut projectes interessants aquí a Catalunya també, i tenim alguna pesquera, per exemple, que està en procés de certificació, són aquestes etiquetes, aquests processos de certificació privats, de pesca sostenible, que també, doncs, tot suma, no? Sí. Perquè m'ho has dit just quan estava a punt de començar i com que estem on estem, no? I evidentment estem al Delta i el Delta, un dels recursos que ara no és temporada, però que és dels més preuats, dels més reconeguts, dels més sants i dels més sostenibles. Jo no em canso mai de repetir, encara fa poc vaig tornar a escriure, em van demanar què menjarem d'aquí 50 anys. Dic, si el món és món, menjarem musclos i ostres. Sí. Digues. No, aquí anava a dir una cosa que abans no se m'ha passat. Tot això ara s'està redescobrint. És a dir, el que és l'aqüicultura d'espècies de baix nivell tròfic, és a dir, filtradores, que mengen directament la producció primària, no?, i per tant estan molt a prop, no?, de la producció, per tant és una manera molt eficient, no?, diguem, d'utilitzar l'energia, diguem, del sistema, de l'ecosistema, no?, de canalitzar-la. No? Aquestes espècies que tenen poc impacte, no?, i que fins i tot tenen aspectes positius sobre el medi, perquè les ostres, els musclos filtren i, per tant, netegen l'aigua, no?, també. Doncs ara s'està redescobrint tot això com a aqüicultura restaurativa. I cada cop, estigueu atents, perquè cada cop se'n parlarà més. I, precisament, ho hem caçat al vol, també, aquí. És a dir, estem treballant amb la FAO, amb la Comissió General de Pesca del Mediterrani, tenim un projecte molt xulo, que serà el d'establir aquí un centre de referència a nivell mediterrani d'aqüicultura restaurativa. D'acord? Per tant, ho estem treballant i hem d'estar a l'última, no? Per tant, és com tot, es posen de moda, però al final rasques i és el que sempre hi ha hagut, no? Però, bueno, és una manera també de donar-li valor, no?, a aquelles coses que saps que són bones, no? Molt bé, escolta, doncs amb una bona, no?, una bona notícia mirant cap al futur, amb aquesta saviesa del, no del passat, reinterpretada des de la ciència i la tecnologia. Si et sembla, deixem-ho aquí, no? Moltes gràcies, director general de Política Marítima i Pesca Sostenible del Departament, que aviat també serà de pesca, no?, pel que sembla, en Sergi Tudela.